Bé, hola a tots, benvinguts al racó de Solar Reventós. Avui aquí tenim el Pere, Hola. enòleg, propietari, jefe de Solar Reventós. Una mica de tot, I el meu pare. Com estem? Bé, molt bé. Avui us volíem parlar, no sé si recordeu, de l'últim podcast, que deu fer uns 20 mesos que el vam fer, i recordareu que el que vam fer va dir que parlaríem de la criança. Val? Bueno, sí, és un fet prou important amb el tipus de cava que fem nosaltres. Igual seria la nostra especialitat. Sí, clar. Criança, en aquest cas, quan vam començar doncs no se'n sabia massa cosa. La tendència al sector aquella època, al finals dels 80, era fer caves joves i una mica el que es movia pel sector era això. I això ha anat evolucionant, cada cop se'n parla més i poder els caves de més prestigi o de més nivell no, perquè això depèn de cada un, el que més li agradi i tot. Exacte, a gustos. Però els amb més guardons i amb més premis i més valorats, no podríem dir? Bueno, sí, clar, últimament amb tot el que són les noves tecnologies i l'informació que hi ha online, doncs cada vegada més la gent busca productes diferenciats i un dels punts diferenciats, evidentment, doncs són els caves de llarg envelliment. Perquè ens entenguem, diguem doncs que primer faríem una segona fermentació en ampolla, en el cava, que vol dir doncs, que agafem un vi, hi afegiríem llevat i sucre, aquest llevat es menjaria el sucre, fermentaria, i la gràcia del cava és que el llevat queda atrapat dins. Llavors el que comença és la criança. Aquest llevat, al quedar dins, a part d'una petita oxidació aquí al tap, el que aconseguiríem són 4 coses principals. El primer, tindríem una baixada d'acidesa, els caves de més criança són menys àcids, les bombolles anirien arrodonint, serien més estables, més petitones, ens estorbarien menys. Després, el que també trobem és que aquests alcohols també es tornen glicerols. Això no només passa en el cava. O que els terciaris, clar, són més melosos, més rodons, molt més agradables en boca i, evidentment, després a l'estómac també. I per últim, un canvi de perfil. Doncs passaríem de flors i fruites en caves més joves a reposteria, brioix, fruits secs, mel, altre tipus de fruites, però hi ha un canvi de perfil molt important. I tu per què diries que vam triar la llarga criança? Bueno, la vam triar perquè, clar, quan vam començar, com t'he dit abans, els caves que es bellugaven pel sector doncs eren caves molt joves. Jo inclús allà on havia treballat la mitja d'envelliment estàvem parlant sobre l'entorn d'un any i mig aproximadament, i el que vaig trobar aquí, que portava aquest celler, ja ho saps, un parell d'anys tancat, doncs eren unes quantes ampolles no gaires que havien estat molt de temps evolucionant. I tastant, vaig veure que hi havia notes que els caves que jo coneixia fins a aquell punt no tenien i que podíem anar desenvolupant el cava més o menys per aquesta línia, de caves de més envelliment. Realment té un sentit, aquests 15 mesos, la gent no se'n fa idea, igual no hi pensem, però qualsevol indústria que compres la matèria prima o comences a elaborar un producte i fins al cap de 15 mesos no comences a treure'l al mercat, i això avui en dia serien les reserves, caves joves, entre cometes. Si ja anem a grans reserves, 30 mesos. Avui en dia, quina indústria està fent un producte de 30 mesos vista? És una borrada. Evidentment, ja no només per no saber com evolucionarà, sobretot aquella època que els vins que elaboràvem, els vins base, doncs no hi teníem mitjans per fer fermentacions controlades al 100%, llavors començava a fer fermentacions controlades amb un tant per cent ben petit, i el que vam anar va ser experimentant, error èxit o fracàs èxit, o digue-n'hi com vulguis, i al llarg dels anys hem anat veient que evidentment eren els caves que ens agradava fer i que a la gent cada vegada us agradava més. Per tant, llarga criança, què consideraries llarga criança? Bueno, llarga criança per mi no està escrit, o sigui, no saps ben bé perquè tampoc aquí a casa tenim ampolles de molts anys, ja ho saps, tenim ampolles des de quan vam començar,
del tiratge del 87, que ara l'any passat vam tastar una, no?, del 89, 89, i hòstia, era una cosa espectacular, lo fresc que era encara, evidentment hi havia oxidat prou, perquè doncs són molts anys, aquells taps Corona en aquella època tampoc eren tan bons com ara, no eren tan hermètics, però sí que això et dona a entendre que els caves poden tenir un envelliment doncs molt llarg, molt llarg. Aquí, de fet, cada vegada ho experimentem més. Sí. Igual cada cop el target de públic que ho pot apreciar o que té interès per aquest producte és més petit, però aquests són més enamorats d'aquest producte. Per tant, jo crec que sí que hi ha públic i poder cada cop més gran, no? Creus que hi ha futur en el cava de llarga criança? Totalment, perquè, clar, abans cava era tot. De fet, quan vam començar, no sabíem com dir a la gent que el nostre cava era algo diferent, ni millor ni pitjor, però era diferent perquè era cava més evolucionat i nosaltres, jo el que vaig pensar en aquell punt és com diem que un cava té tant envelliment quan la Déu cava, això no es deia, no? I vaig pensar en la nomenclatura una mica del món del vi, que en el món del vi sí que es feia això, evidentment, i és quan vaig començar a rumiar, doncs, que partiríem de criances, doncs mínim de 2 anys, reserves, grans reserves, inclús reserva especial, en aquella època en dèiem així, i que el conjunt de tots aquests caves, doncs, se'ns va acudir, o se'n va acudir l'eslògan, o una mica el nom, que ens ha caracteritzat durant tots aquests anys, que és que Solar Reventós, doncs, fèiem el cava de criança, no? Una mica va ser així. I el client també ha anat venint, o sigui, ha anat entenent-nos i poder, no adaptant-se, però provant-ho i veure que també funciona i que cada cop funciona més, que és un cava per tot l'àpat. Igual al principi fèiem caves, poder, doncs això, més cap als 2 anys, i ara avui en dia el 80% del que fem són grans reserves. Sí, clar. Un punt mig, per mi o per nosaltres, en quant a l'evolució òptima del cava, seria a partir del tercer any, no? La nota està clara i això ens fa entendre que és així, ja no perquè ho pensem nosaltres, sinó perquè vosaltres ens ho dieu i ho notem, que és que el GAFA, doncs, que és el nostre producte estrella, no? Sempre ho diem, que és el que més fem, que més agrada a tothom i que tothom el vol, està fet per la gent pensat per la gent que ve de caves més joves i que per tant els agrada perquè ha evolucionat més per un punt mig, i a la gent que ve de caves de més envelliment perquè també és un punt mig, no? I llavors això ens fa entendre que a partir d'aquí és quan la gent el gaudeix molt més, no? És el més polivalent, ja veurà que va amb tot. Uns amics que tenen restaurant, que treballen molt bé el producte, sempre deien que molts cops a l'acabar el servei, que havien tastat ja més coses, molt de les puntes, de coses poder estranyes, i a l'acabar el servei volien acabar un punt més mig i deien agafa un gafa. Agafa un gafa, sí. I, bueno, la frase és xulíssima. Sí, home, perquè, clar, et dona a entendre, i més amb aquesta gent que s'hi dedica i es guanya la vida també, doncs, evidentment cuinant, però venent elaborats, vins i caves, doncs que et vulguin acabar així, doncs està fantàstic, no? Molt bé. I creus que la DO hi creu, amb aquests productes? Home, sí, una mica sí, perquè ha trigat uns quants anys. Jo recordo la primera vegada que es va començar a parlar dels segells, els segells que identifiquen l'envelliment del cava. Vam anar a una reunió al Consell Regulador i estàvem proposant posar un segell únic a tots els caves, quan se'ns havia dit, i et parlo de 25 anys enrere, que llavors ja volien diferenciar el producte en quant a envelliment. Clar, això per nosaltres, o pels petits que ens dediquem a fer aquest tipus de cava, era una esperança que el mercat ens diferenciés, ja només, no amb el producte, sinó ja inclús amb el distintiu de la DO Cava. Però quina va ser la sorpresa? Que van dir que en lloc de posar diversos segells, només en posarien un per tots, una mica suposo que coaccionats pels que tenen més volum, i llavors van així. Clar, jo crec que ara sí que hi creu,
perquè s'està posant les piles, ja fa dies que ho diem, i està diferenciant moltíssim els caves que són més evolucionats, de més envelliment, amb els de guarda superior, que són el reserva i gran reserva, són els que fem nosaltres. Sí, jo crec que especialment dels últims 2 anys cap aquí s'està fent cada cop més bona feina, forçats o no poder pel mercat en global, gent que ha apostat per això i el cava, si realment vol ser un competidor del xampany francès o dels grans espumosos que es fan a nivell nacional, hem d'anar cap aquí. Sí, a nivell nacional, a nivell mundial, evidentment. La gent s'espavila, la gent busca aquesta diferenciació i, per tant, si tens darrere un suport o d'alguna manera un organisme que està qualificant i demostrant que aquests productes són diferents, perquè saps tu que per poder fer caves de guarda superior ara ja el reglament és molt estricte, inclús fins i tot els que són grans reserves ja va a tast organolèptiques cegues, analítica química, si no passen no tornen ni al segell, que tots els caves que porten el segell distintiu de grans reserves perquè han estat qualificats a cegues per un comitè de tast del Consell Regulador. Això està molt bé, jo crec que està molt bé. A grans reptes, gran inversió i tirar endavant. Parlant de reptes, tu quin diries que és el principal repte de fer un cava de llarga criança? El principal repte, d'alguna manera, és que la gent continueu apreciant-los i vulgueu anar gaudint d'aquest tipus de cava, que ens demostra que voleu que sigui així, perquè si no aniríem al fàcil. Cada vegada hi ha molta més administració, molta més burocràcia, molts més controls, saps la feinada que ens dona poder treure aquests productes al mercat, ens hi passem hores i hores amb els organismes que ens controlen, que també està molt bé que sigui, però clar, com que som tan petitons, d'alguna manera ens ho hem d'anar fent tot, I jo crec que aquest és el gran repte, que realment el públic apreci i diferenciï el que és un producte de més diferenciat, ja no parlo de qualitat, però més diferenciat, que la resta del producte que hi ha una mica amb un tant per cent molt important al mercat, que és un producte realment més bàsic, més jove, ben diferent. Sí, el repte del mercat, portar al consumidor que vulgui aquests productes, òbviament és un important. A nivell tècnic, l'oxidació, jo sempre explico aquí a la visita, tu pots envellir qualsevol cosa, la pots deixar 5, 10, 15, 20 anys allà, i no per això es tornarà bona. Doncs hem d'anar a rendiments baixos de barema, no prensar massa, copatges adequats, molta paciència, cura tant a tota la fase de criança, mantenir unes temperatures baixes, minimitzar aquesta oxidació que al final serà l'enemic de fer poder un cava de llarga criança, Sí, també pensa que nosaltres hem tastat, o tu, suposo, en algun establiment, sobretot, aquest que comentaves, aquell propietari o el cuiner ve de França, d'un restaurant que tenien allà muntat, i pensa que els xampanys francesos estem parlant d'envelliments mitjos, els de qualitat, els de llarg envelliment, d'un promís de 10 anys d'envelliment. Clar, aquell xampany, per molta edició que hi posin, etc., l'oxidació hi és, sempre hi és. El que passa és que aquesta oxidació no ha de ser predominant amb el producte final, però sempre hi ha una nota oxidativa. Si el producte és de qualitat, aquella oxidació la rep diferent. Correcte. Això de coses bones o dolentes i blancs i negres, crec que estem fugint d'aquí. Cada cop s'accepten més coses i una cosa que algú diria, mira, aquest cava està oxidat, s'ha passat, alguna cosa així, és la joia dels ulls d'una altra persona. Per tant, estem en un moment fantàstic, jo crec, en aquest tema. Jo crec que sí, més la gent cada vegada ja entén una mica més, evidentment això ho notem perquè aquí fem visites i tastos de moltíssim nivell, amb gent que en sap molt, i un dels temes predominants, que és una mica el color, que és el que et donaria les notes oxidatives, ja no és tan important com era anys enrere, quan no hi havia aquestes fermentacions controlades i que per tant eren fermentacions més espontànies i les oxidacions eren terribles. Per tant, avui en dia, amb fermentacions controlades 100%, i tal com elaborem nosaltres el cava, o el cuinem, el que diu que el cuinem, que també és un bon leitmotiv,
surt el cava que surt. Una manera de fer, no? Sí. Una manera de treballar. Ara també una pregunta doncs, que em ve al cap i que molts cops fa la gent. El cava es pot envellir a casa? No, la veritat és que no, perquè el cava evoluciona mentre està en contacte amb les mares, evoluciona d'una forma positiva, i un cop nosaltres traiem les mares, que fem el degollament, doncs aquell cava, si més a més a casa, que normalment no es té en masses condicions òptimes, doncs sí que llavors pot patir una oxidació molt ràpida i no està dolent, ni molt menys, però no està doncs, en les condicions que nosaltres el traiem al mercat. Per tant, a casa no és massa aconsellable guardar-lo. Aquesta evolució es pausa, no? I llavors ja estem a la mercè del tap de suro, no? Que a la que falli aquell tap de suro doncs tindrem aquesta oxidació, però també, com dèiem abans, hi ha gent que busca aquesta oxidació. Sí. Per tant, tampoc tot està perdut, però no ho recomanem, no és el que hauríeu de buscar, doncs, comprar un cava don jove i envellir-lo a casa. No tindrem aquesta mateixa evolució que notem amb la criança amb les mares. A més, tu acabes de dir, una cosa és tastar, però els nostres caves no estan pensats tampoc per tastar, estan pensats per tastar, però sí que estan pensats per beure. O sigui, nosaltres el que creiem és que el cava doncs l'hem de consumir amb total garantia de que ni que en beguis una certa quantitat, si no és barrejat, doncs et trobis bé, no tinguis cremor, no et pugi el cap, etc. Això vol dir, tal com saps, que cada vegada anem amb dosis ínfimes de sulfins, que això és molt d'agrair, que això és una cosa el que faria és que no patís aquestes oxidacions importants, però nosaltres creiem que és molt millor que el gaudiu i que s'us posi bé, etc. Quantíssima gent ve a casa i ens diu és que no em fa gens de mal el vostre cava, que se'ns posa tan bé. Bueno, doncs aquest és un dels motius. Molt important, molt important. I també això, beure, també menjant, no? Tots els nostres caves, especialment quan fas llarga criança, diguem-ne que fas caves més gastronòmics, diguem-ne que ja busques aquest maridatge. Trobes que hi ha un maridatge ideal pel cava de llarga criança? Home, sí, tot el que són rostits, carns, producte més elaborat, doncs és fantàstic perquè d'alguna manera al tenir més estructura, doncs busca això, plats molt més elaborats, no? Una mica això. Coses més greixoses, poder que més complexes, no? Sempre a vegades, doncs, per exemple, un guisat doncs, amb un vi blanc, sí que és un vi blanc jove que no està macerat i que té poca cosa, no? Que està molt despullat, doncs li faltarà cosa. Doncs amb el cava igual, com més criança, més cos, més complexitat, i podem lluitar amb aquests altres plats més contundents. Sí. Bueno, de fet, no sé si ens seguiu al canal de YouTube, que pengem receptes, la majoria de receptes són receptes molt elaborades, que tenen molt de gust. Per què? Doncs perquè lliguen i cacen perfectament amb els tipus de cava que fem nosaltres, no? Sí. Tothom amb les receptes està... El producte que més ens fan per mail i això és si muntarem un restaurant, no? I aquí les visites i tal, quan veuen les receptes. Crec que de moment ens centrarem amb el cava. Ja tenim molta feina, molta feina. Ja és molt. Exacte. Per acabar, l'última pregunta. Hi ha límit de criança? No, crec que no. Precisament amb el que t'he comentat abans, de que anem tastant cava que fa molts anys que tenim a baix, amb mares aclarit, això s'impunta, i que desgorgem al moment i que tenim realment sorpreses fantàstiques, no? Sí que necessitem doncs, que vosaltres ens acompanyeu una mica amb aquest camí d'esbrinar i d'aprenentatge en quant als caves que tinguin més envelliment. Anirem provant coses i us anirem dient cosetes i entre tots ho farem tot, no? I tant. Nosaltres cofois de què ho vulgueu fer. Bueno, fins avui hem parlat d'això, de la criança. És una mica, doncs, volíem centrar-nos en aquesta especialitat nostra. Al següent podcast esperem que no tardem 20 mesos, però tampoc us prometo res. Amb el temps que tindrem, doncs, anirem veient. Ho fem quan podem. Dir-vos que si voleu seguir rebent informació i tot, doncs podeu anar a solaurreventos.com, també estem a l'Instagram, al YouTube, a l'Spotify, una mica de tot arreu, Com més soroll millor, i pel que ens dieu us agrada força. Moltes gràcies per escoltar-nos. Salut i cava. I cava, molt bé.